al Decumanus Maximus. A les ciutats romanes, els carrers que discorren d'est a oest, que en el cas de Baetulo vol dir en paral·lel a la costa, s'anomenen Decumani, i sempre n'hi ha un de principal, el Decumanus Maximus. Des d'on ara ens trobem, se'n pot apreciar l'amplada, que supera els 8 metres, i encara que el nivell de circulació quedava molt per damunt de l'actual, es pot assegurar que, com la majoria dels decumani de la ciutat, no tenia claveguera. Al fons, s'observa el punt en què aquest Decumanus Maximus es creua amb el Cardo Maximus, el carrer, també de grans dimensions, que va de muntanya a mar. Estem, doncs, molt a prop del fòrum, que s'estenia just a partir del punt de confluència entre aquestes dues vies.